Hola, molt bon dia a tothom i us desitjo pues, molt bon any. No? Tornem a començar aquí, un nou any, i estrenem catàleg del 2023, que com ja sabeu és l'últim d'aquest pla de mandat. Tal com ja va dir la gerent Trini Molina en la presentació que us van fer el 22 de desembre, pues, avui us presentarem el règim regulador i després en cada sessió posterior entrarem més en detall en cada un dels recursos que presentem. Com és un catàleg continuista, dintre del règim regulador no hi ha gaires normatives. Jo us explicaré, bueno, ja sabeu la normativa, a qui va destinat, a com es fa la sol·licitud, què passa si tenim problemes amb la presentació per presentar la sol·licitud, es presenta pel PMT i així ens mirarem els diferents estats, la revisió de les esmenes, concessió dels ajuts, els criteris de valoració, resolució, els pagaments avançats, el més important, els terminis tant de sol·licitud com d'execució i justificació, la justificació, com funciona, una mica de nocions bàsiques i després pues, tot, les persones de contacte i els compromisos de qualitat. Tot això ho tindreu aquí penjat i sempre que ho necessiteu ho podreu anar mirant. La normativa segueix sent la mateixa de cada any del protocol general del Pla de Xarxa Governs Local del 2020 al 2023, el catàleg de serveis del 2021 al 2023 i la convocatòria en concret d'aquest any, que regula el règim regulador. Què és el règim regulador? Regula tots els aspectes d'aquest catàleg, així que si a vegades teniu dubtes, mireu-vos aquest règim. Sé que no ens agrada molt veure les lleis, a vegades no és tan llei, però és important perquè tot està tipificat com es regula, no? Fixa els criteris i el procediment de sol·licitud i gestió de la convocatòria. I aquí teniu els enllaços on ho podreu descarregar. Destinataris, doncs, com cada any, en caràcter preferent, municipis i comarques de la província de Barcelona i també poden ser entitats municipals descentralitzades, mancomunitats i consorcis adscrits a un ens local de la província de Barcelona. Cada recurs, cada fitxa de recurs, que és molt important que us la mireu quan feu la sol·licitud, especifica els destinataris en concret, perquè aquí jo us he dit els genèrics, però heu d'anar mirant a cada fitxa quines especificitats tenen cada recurs. Val? Com es sol·licita? Doncs com cada any, això està regulat en el capítol 2 d'aquest règim regulador, és el PMT. Val? Pel PMT es presenteu la sol·licitud electrònica, a excepció dels fons de prestació, que, com sabeu, no requereixen de sol·licitud. Al seleccionar el recurs doncs, apareixen les condicions de concertació dels formularis de documentació que ha d'acompanyar la sol·licitud. Molt important, ho dic perquè així ens evitarem a requeriments d'esmena. No sols es presenta el full de sol·licitud, sinó que la memòria de sol·licitud on heu d'explicar el projecte, els objectius, la justificació, què fareu, el cronograma, com ho fareu. Si és una actuació conjunta, doncs tindreu que adjuntar també el formulari d'actuació conjunta i les cartes d'adhesió per cada ens signat i tot l'acord de concertació. Vale? És molt important que us mireu tot això. A les memòries, expliqueu-nos bé les coses. Vale? Penseu que en funció de la memòria és quan us donaran la puntuació. Que tot sigui clar, no cal moltes floritures, però que sigui clar, que estiguin clars els objectius, què voleu aconseguir, a qui va dirigit. Val? Tot això penseu que, i aquí, en aquí veureu pues, per les actuacions de suport a la indústria, a part de tindreu que el formulari de dades tècniques. També tindreu, per exemple, el de planificació estratègica, la memòria de sol·licitud. Val? Cada recurs té uns requeriments i heu de mirar què heu de presentar per cada un d'ells. Heu d'identificar, molt important, el contacte tècnic i el seu mail. Serà el nostre contacte de comunicació, el canal de comunicació des del PMT. Si algú sabeu que se n'ha anat, hauríeu de canviar aquest contacte en el PMT. ¿Vale? Teniu que vetllar per les dades que siguin coherents entre el document de sol·licitud i la memòria que presenteu. Els criteris de valoració i el percentatge de cofinançament ho veurem a les fitxes de cada un dels recursos. També l'import de sol·licitud ha de complir el percentatge de cofinançament mínim respecte al cost total. Teniu en compte els màxims i mínims en els imports sol·licitats. Tot això, quines despeses són elegibles, surt en cada una de les fitxes dels recursos. Val?
Qui ha de signar aquestes sol·licitats? Pues totes aquelles persones que estiguin habilitades. Com a norma general, l'alcaldessa, el president, secretària, i aquests poden haver delegat en altres persones, que llavors s'hauria d'adjuntar la carta de delegació. I sapigueu que abans de la resolució i la sol·licitud, l'ENS pot desistir. Si de sobte heu sol·licitat i després decidiu que no, podeu desistir de l'actuació. En la sol·licitud també haureu d'identificar quina és la modalitat d'execució. N'hi ha quatre, com cada any no han canviat. ¿Vale? A càrrec del propi ens destinatari, és a dir, que ho feu vosaltres mateixos i es pot externalitzar una part per contractar a una empresa, el que sigui, que pot ser una externalització total o parcial. Per encàrrec d'un ens instrumental, ¿vale? De la vostra entitat, a favor de consells comarcals, consorcis, mancomunitats o altres ens públics, i el que li hem dit ja, execució conjunta, que són les tècniques de col·laboració interadministrativa. ¿Vale? A tot això us ho demana en la sol·licitud. En el cas d'execució conjunta, s'ha d'identificar tots els membres coexecutors i el rol que tenen, i qui ho presenta és l'ens encarregat de gestionar-ho. No cal que ho presenti cada un, sinó l'ens encarregat de gestionar. S'ha d'adjuntar el formulari d'actuació conjunta i la carta d'adhesió per cada un dels ens. S'ha d'acreditar l'acord de concertació en actuacions supramunicipals. Durant tota l'execució s'hauria de mantenir l'estructura, ¿vale? de l'execució de tots els ens. Cap ens pot executar més del 80%. I si hi ha variacions, que és com a cosa excepcional, no s'admeten variacions que superiors al 10% respecte al total otorgat. Terminis, això és el més important. Com ja sabeu, va iniciar el termini de sol·licitud el 28 de desembre del 2022 i finalitza el 9 de febrer del 23, amb tots aquells tipus d'ajuts econòmics de concurrència competitiva. No ho deixeu pel final. Els ajuts econòmics en concessió directa amb concurrència, el termini d'inici també és el mateix, 28 del 12, però depèn de cada recurs, i això com insisteixo que cada fitxa ho determina, teniu en alguns casos fins al 31 d'octubre del 2023. Els fons de prestació, com ja us he dit, no necessiten de sol·licitud, i el que són els recursos tècnics i materials també va iniciar el 28 de desembre i finalitzarà segons cada recurs en concret. Els terminis de concessió doncs, serà 3 mesos des de la finalització del termini de sol·licitud, és a dir que si finalitza el 9 de febrer, doncs ens anirem ja a abril-maig. Val? Molt important, sisplau, com cada any, no apureu terminis. Llavors és quan entren problemes, el PMT es penja, que no trobo que em signi ara l'alcalde, el secretari. Ja us he dit, és un catàleg continuista. Presentem pràcticament els mateixos recursos que cada any. Llavors us recomanem, com cada any us ho diem, per això no ho deixeu cap al final. Què passa si tenim dificultats en la presentació de la documentació? Ens hem esperat al final i se'ns acaba tots els temps. Llavors, què podem fer? Si hi ha incidències pel PMT, es pot saturar, si tots ho presentem en l'últim moment, a vegades ha passat. Què hem de fer? Sobretot, abans de que finalitzi el termini de presentació, o sigui, no val que s'hagi finalitzat i llavors ho presento per aquests mitjans que ara us explicaré, sempre és abans de que s'acabi el termini, podeu dirigir-vos a la unitat de registre de la Diputació de Barcelona. Aquí teniu l'horari i les condicions per si hi ha... Bueno, ara això era més en la situació dels Covids, però aquí ho teniu tot. Presentació en qualsevol altre registre electrònic de qualsevol administració pública amb l'obligació molt important d'informar en aquests 2 mails que heu presentat i ens presenteu, adjunteu el full de registre. Val? Per tenir-ho en constància. Repeteixo, tot això abans de que termini, que finalitzi el termini de presentació. Vale? Que en la majoria de casos és el 9 de febrer del 23. Un cop hem presentat la sol·licitud pel PMT, què passa? Bueno, doncs ens sortirà. Podem veure com està l'estat de la nostra tramitació. En el moment que està lliurada, és el moment que heu presentat la documentació fins que la Diputació o el centre gestor ho fa la seva revisió.
Si ens surt pendent d'esmena, què vol dir? Doncs això vol dir que en la sol·licitud i les memòries que ens heu presentat hi ha defectes, vale? I que els heu de corregir, de subsanar. La Diputació us farà un requeriment d'esmena i tindreu 7 dies per respondre i per arreglar. A vegades què passa? Doncs que a la sol·licitud ens heu posat un import que després en la memòria no quadra. Bueno, totes aquestes coses, tot el que posem a la sol·licitud ha de quadrar a la memòria. O a la memòria no ens queden clars alguns dels continguts que ens poseu. Doncs us podem anar fent doncs un requeriment d'esmena que ens heu de contestar. Si no contesteu en el termini que correspon, llavors entenem que no esteu interessats i la desistirem. Què passa si veiem en curs? Bueno, doncs això és que la Diputació ha finalitzat la seva revisió, no ha detectat cap defecte i fins a la concessió de l'ajut ens haurem d'esperar, vale? O desestimar-lo, però vol dir que estem bé. Val? De moment no vol dir que estigui concedit, sinó que de moment no hem d'esmenar res més. Quan us he comentat abans, no? Què passa si rebem un requeriment d'esmena? En el PMT, vale? Ja es generen dues comunicacions, una a la bústia corporativa del contacte tècnic de la sol·licitud, per això hem dit que és molt important que tinguem actualitzats els vostres contactes tècnics i els mails, i un altre registre electrònic d'entrada de l'entitat, és a dir, que teniu una entrada que la Diputació de Barcelona, tal dia, no, que seria la sortida, us ha fet un requeriment d'esmena. Quants dies teniu per contestar aquest requeriment? Doncs 7 dies naturals, val? Des de l'endemà de rebre el requeriment per resoldre esmena. Naturals, eh? No hàbils. Si no es respon en aquest termini, es considera desistida tàcitament la sol·licitud. Vale? És com si diguéssiu, vale, doncs ja està, no m'interessa i no faig aquesta sol·licitud. Els terminis màxims en què nosaltres us podrem fer el requeriment d'esmena, vale? En els ajuts econòmics, la data màxima per fer requeriment d'esmena serà el 22 de febrer, per tots aquells que el termini de sol·licitud finalitzi el 9. Per aquells que el termini de sol·licitud finalitzi el 31 del 10, doncs la data màxima per fer requeriment serà el 21 de novembre. En recursos tècnics i materials, doncs, com podeu veure, doncs, si finalitza el termini de sol·licitud el 9 del 2, el termini màxim en què nosaltres us podem fer el requeriment d'esmena serà l'1 de març i així ens, doncs, veureu el 30 d'abril, el 20 de maig. D'acord? En el capítol 4 del règim regulador s'especifica com es fa aquesta concessió d'ajuts. Vale? Els criteris de valoració estan detallats a cada recurs perquè treballem en compromisos de transparència i volem que siguin al màxim d'objectius tots aquests criteris. Llavors, és molt important que us llegiu bé la fitxa tècnica del recurs, que mireu a qui va destinat, quin import us donen, i quins són els criteris de valoració, vale? Perquè tot això ho recollia una memòria, però si ja sabeu que es dona un punt més per supramunicipalitat, doncs bueno, tindreu que començar a presentar-ho amb altres entitats. Segurament l'aprovació prevista serà la segona quinzena d'abril per la Junta de Govern, vale? I als pocs dies, doncs, sortirà en el PMT que la sol·licitud ha estat estimada o desestimada per manca de recursos. Això què vol dir? Que tot i que la vostra proposta és bona, ja no hi ha més recursos. I llavors, com va per puntuació, doncs el que tingui un 90 segurament tindrà dret a aquests recursos i potser el que tingui un 70 de puntuació, potser si ens hem quedat sense diners, doncs s'us dirà desestimada per manca de recursos. L'actuació era bona, però ens hem quedat sense diners i hi havia actuacions que complien uns requisits que els han donat més puntuació. Desestimada per un compliment de requisits, aquelles que no siguin un objecte d'una concessió, vale? Perquè no compleixen o les condicions administratives o les tècniques establertes. I desistida és aquella que no siguin objecte d'una concessió en haver desistit tant a l'ens sol·licitant de manera tàcita o, per exemple, perquè no he contestat el requeriment d'esmena en el temps de 7 dies naturals. Els criteris de valoració que surten en totes les fitxes tècniques de cada recurs van la qualitat tècnica de l'actuació, doncs pot tenir una puntuació d'entre 65 i 90.
El criteri 2 és la situació socioeconòmica del territori, que és entre un 5 i un 20, i el criteri 3, el grau de concertació territorial, que és la supramunicipalitat, i el grau de conciliació, entre 5 i 20 punts. Val? Mireu-se molt bé això, no? Perquè és molt important, doncs, per exemple, aquí que ho definiu tot molt bé, aquí us donen bastants punts. El concertació també us dona bastants, i això la situació econòmica ja ve per uns criteris objectius que depèn de la situació, que aquí poca cosa podeu fer. Les resolucions, us notifiquem, no, tal com diu el capítol 5 del règim regulador, els actes de resolució de la sol·licitud s'han de notificar dins del termini màxim de 10 dies hàbils des de la seva aprovació. D'acord? Si hem dit que s'aprovava el 27 d'abril, bueno, doncs 10 dies més tard. Quins ajuts? Com es fan aquestes notificacions? Doncs els ajuts econòmics amb concurrència competitiva no es notifiquen, es publiquen en el BOP. Vale? Doncs aquests dies esteu atents. Els ajuts econòmics de concessió directa amb concurrència es notificaran individualment a cada un dels ens. El fons de prestació sí que també es notifica individualment. Els recursos tècnics i materials, aquells que siguin per concurrència competitiva, no es notifiquen i també van per publicació en el BOP. I aquests recursos tècnics i materials amb concessió directa amb concurrència sí es notifiquen individualment. Un cop notificats, què fem? Hem d'acceptar? No els hem d'acceptar? Doncs, bueno, la normativa diu que els ajuts econòmics, l'acceptació es considera tàcita si un cop transcorregut el mes des de la seva notificació o publicació del BOP no tenim notícies, vale? Vostres. Llavors, és una acceptació tàcita, no cal que feu res. Els fons de prestació sí que necessitem una acceptació tàcita. Aquests fons, recordeu que no hi ha sol·licitud. Per tant, sí que requerim d'una acceptació tàcita si voleu fer que us paguem els pagaments avançats. Vale? Llavors, l'acceptació és tàcita, però, perdoneu, si preveiem els pagaments avançats, que sí que ho fem, hem de fer l'obligació d'acceptar expressament. Val? Per això jo sempre recomano que el fons de prestació, acceptació expressa. Vale? Els recursos tècnics i material dependrà de cada cas i de la que digui el recurs. Vale? L'acceptació pot ser implícita o tàcita transcorregut un mes des de la seva notificació. Pagaments avançats. Pagaments avançats és vol dir que abans de la justificació, ara quan s'aprovi a l'abril, us avançarem a l'import que heu sol·licitat. Si són actuacions plurianuals, us avançarem la primera anualitat. Vale? I això es farà quan es produeixi l'acceptació dels ajuts, que és el que hem dit abans. Ajuts econòmics en règim de concurrència competitiva es pagarà anticipadament el 100% de l'ajut quan hagi acceptació, que pot ser, ja us he dit, que era tàcita. Si és en cas d'execució plurianual, el segon any es pagarà el 100%, però, molt important, si ens heu justificat el 100% de la primera anualitat. Si no justifiques aquest 100% d'aquesta primera anualitat que us vam donar, no us farà el pagament avançat. Pels fons de prestació i ajuts econòmics en règim de concessió directa amb concurrència, es poden fer pagaments avançats de com a mínim el 50% de l'ajut quan hagi acceptació, vale? Quan ja hagi sigut acceptat. És una acceptació expressa. I en cas d'execució plurianual, es farà el mateix que en els altres ajuts econòmics. No s'avançarà la segona anualitat si no s'ha justificat el 100% de la primera anualitat. I pels altres recursos que no estan inclosos en aquests dos punts, s'ha de pagar, no hi haurà pagaments avançats, no? Sinó un cop s'hagi justificat, es pagaran. Els terminis d'execució. Vale? Abans us he dit els terminis de justificació, ara teniu els terminis d'execució. El termini en què podeu desenvolupar totes aquestes activitats. En el cas, sabeu que tenim actuacions anuals i tenim actuacions plurianuals. En el cas d'anuals, d'aquells ajuts econòmics, l'execució serà des de l'1 de gener del 2023
a 31 de desembre del 2023. I en els fons de prestació igual. Llavors, com podeu justificar? Teniu la justificació voluntària, la del 15 de novembre del 2023. Aquesta és important en el cas de que vulgueu que us avancin els pagaments de la segona anualitat. Llavors, aquí ens tindríeu que justificar el 100% de la primera anualitat. Que no ho feu, no us avançarà el pagament de la segona anualitat. I quan ho justifiquem, quan s'acaba aquesta actuació? Doncs bé, en els ajuts econòmics, la justificació serà des de l'1 de gener del 2024 a 31 de març del 2024. I els fons de prestació, com sabeu, sempre van un mes més tard, vale? Fins al 30 d'abril del 2024. Actuacions plurianuals. Vale? L'execució doncs, va des de l'1 de gener del 2023 a 31 de desembre del 2024. Tal com us he explicat, us ho he explicat aquí del que era anual, però bueno, s'aplicava aquí la primera justificació voluntària si volíeu que us avancem el pagament avançat de la segona anualitat. I aquí tenim la segona justificació voluntària. I la justificació final, doncs ens anem ja al 2025, perquè és una actuació plurianual. I en el fons de prestació, exactament el mateix. Sempre que és plurianual, són importants aquestes dues justificacions si voleu el pagament avançat. I com es justifiquen tots aquests recursos? Ara estem en el període de sol·licitud, després executeu tota l'actuació i ara ja ens anem al final, justificació. Per exemple, jo ara us parlaré de la justificació del catàleg aquest 2023, però ara, en aquests moments, ja podeu començar a justificar el catàleg del 2022. O sigui que, com no ha canviat res, també estigueu atents perquè ara us trobeu amb dos períodes, el de sol·licitud del 2023, del catàleg 2023, la justificació del catàleg del 2022. D'acord? Llavors, com justifiquem? Doncs també, tot és pel canal de presentació del PMT. Les justificacions poden ser parcials i totals. En el cas que estiguem del catàleg del 2022, ja estaríem en les totals. ¿Vale? Tota la documentació a presentar està penjada a la web. Heu de mirar el percentatge de cofinançament de cada un dels recursos econòmics. Quines despeses són elegibles? Doncs les directes, totes aquelles del personal tècnic propi dedicat directament a la realització de l'acció, la contractació de serveis externs, dietes, desplaçaments i lloguers. Despeses indirectes. La norma del règim regulador estableix un 5%, però la gerència ha augmentat com a despeses indirectes el 15% de les despeses directes. I què són? Pues, direcció i coordinació, personal administratiu o de suport, despeses generals i altres que no tinguin una conseqüència directa de l'actuació. A veure, aquí vull fer una puntualitat. Ojo, perquè el direcció i coordinació són despeses indirectes. No ens ho poseu aquí, d'acord? ¿Vale? Direcció i coordinació són indirectes i hi ha un màxim d'un 15%. I quines despeses no són elegibles? Totes aquelles destinades a infraestructures i altres béns naturals inventariables. Tot això també està definit en les fitxes dels recursos tècnics de cada un. Recordeu, la justificació també té una memòria. I aquí la memòria de justificació té que estar vinculada amb la sol·licitud. És a dir, si ens veu dir que faríeu una actuació de formació, ens heu de justificar doncs, que el número d'actuacions de formació que heu fet són tantes, que han assistit 30 persones, que hi ha hagut alguna variació, ho heu de justificar, però ha de ser coherent i ha de ser vinculant. ¿Vale? I és important que motivar les desviacions de la sol·licitud inicial. A veure, la justificació dels recursos econòmics dins dels 3 mesos següents a l'acabació del termini final de presentació de justificacions. Tenim, és a dir, un cop s'ha acabat el termini, el 31 de març del 2024 seria, o del 2025 si fos plurianual, ¿vale? Tenim 3 mesos, si no heu presentat en aquesta última data la justificació, hi hauran 3 mesos... Vale? En què s'us reclamarà i tindré per tancar i revocar aquest ajut. Si no justificats, hi haurà una revocació. Tot això es podrà consultar en l'estat de tramitació en el PMT. Si la justificació és correcta, es paga i es finalitza. Si la justificació és incorrecta o no està tramitada, tindreu un requeriment d'esmena.
Termini 15 dies hàbils d'audiència per esmenar. Vale? En aquí som, però penseu que ja ens estem anant a la finalització. Si fos fons de prestació seria a l'abril i si és un ajut econòmic seria al març. Us donaran 15 dies d'audiència per dir, doncs, per subsanar les incorreccions o perquè no heu tramitat. Vale? Si aquestes justificacions durant aquest termini d'audiència tenen defectes, tindreu 15 dies hàbils més. I si no hi ha resposta, hi ha un tancament i una revocació definitiva de l'ajut no justificat. Revocació vol dir que si hi heu hagut pagaments avançats, tindreu que tornar aquests diners. Vale? I ara ja us deixo pues, aquí les persones de contacte del Servei de Mercat de Treball. Ja sabeu, hi ha consultes tècniques i administratives. Després teniu les persones de contacte del Servei de Teixit Productiu per cada un dels seus recursos. Les persones de contacte de l'Oficina Tècnica d'Estratègies, també en funció dels recursos que s'oferten, les consultes administratives o generals. I us parlo, què passa? Ja quan els compromisos de qualitat, com sabeu, la Diputació, el catàleg, està sent auditat anualment perquè volem tenir el certificat de qualitat d'ENOR, vale? Que es va instaurar en el 2014 i seguim amb ell. L'objectiu d'aquests compromisos de qualitat és tenir un procés de millora contínua. Vale? I llavors, a partir del que vosaltres ens valoreu i del que ens aportem, es pot redefinir aquest catàleg. Llavors, en els recursos, els compromisos de qualitat, n'hi ha 3 pels recursos tècnics i materials, 2 en els ajuts econòmics i 2 en els fons de prestació. I això surt quan l'estat de l'expedient en el PMT surt finalitzat. Què passa? Quan es dona finalitzat, s'ho surt una enquesta de satisfacció. Aquí també us dic que molts cops, clar, la persona que mira el PMT no és la persona que ha dut aquesta actuació. Llavors, li entra una enquesta que no sap què contestar. Doncs aquí sí que us demanaríeu que afegiu treball transversal i que els digueu, doncs mira, aquí posa això o posa l'altre. Vale? Aquestes enquestes de satisfacció ens permeten doncs, això, detecció d'expectatives i necessitats, millora contínua i poder ajustar els recursos i les condicions a les vostres necessitats. Aquí teniu el llistat de compromisos, vale? Que aquests són obligatoris. La satisfacció amb la prestació, vale? Si ho hem prestat amb el termini suficient, amb la rapidesa de la resolució un cop hem rebut la sol·licitud o la rapidesa de la resolució un cop ha finalitzat el termini. Si esteu contents amb l'import otorgat. Aquí, clar, molts cops el que li hem donat el 100% estarà encantat i el que no li hem donat és una mica, clar, doncs si no hi ha recursos no ho hem pogut donar. Vale? Amb la rapidesa en l'execució de l'assistència, que si ens heu fet consultes, si us hem contestat ràpidament o no. Fixeu-vos que aquí veieu quin és el criteri que s'aplica segons el tipus d'ajut. No? Per ajuts econòmics, doncs, amb l'import otorgat. El fons de prestació, la rapidència i l'assistència. Després, el grau d'ajut a les necessitats. No? És a dir, el que estem ofertant us és útil i la qualitat del producte o servei. La utilitat, el grau d'ajut a les necessitats, bueno, doncs, segons el desenvolupament del manteniment de les eines informàtiques, la redacció de plans i adhesió. Bueno, i aquí teniu pues, la taula resum, vale, del número de compromisos que hi ha. Ja sé que a vegades és farragós, que un cop ja és aquell dit que diuen músic pagat, no? Ja no contestaré. No, és molt important que ens contesteu, que ens dugueu el vostre feedback per intentar millorar. Vale, ja no entro, sí, bueno, doncs mireu, aquí entro més, no sé si val la pena que entri, no, els ajuts econòmics, doncs garantir el 100% de les valoracions realitzades pels ens locals sobre qualsevol pregunta de l'enquesta del recurs, vale? Si són igual o superiors a 5 sobre 10, vale? Si són inferiors, doncs s'ha de saber les causes. Llavors, si per exemple heu posat una dada inferior, us preguntem, escolta, per què? Llavors, és important que vosaltres ens ho motiveu. No, no és, vale, doncs poso aquí pito-pito per el que tinc ganes. Si hi ha una puntuació que és baixa, us demanarem
el per què, i és important saber-ho, no? Perquè si entre tots així millorem. A garantir que un mínim del 50% de les valoracions realitzades pels ens locals sobre l'import atorgat siguin iguals o superiors al 7 sobre 10. Clar, bueno, això, aquests criteris els defineix programació i jo entenc que, clar, si algú no li han donat o li han donat poc import, doncs no estarà content. Bueno, doncs aquí podem motivar, escolta, ens hem quedat sense recursos, o al revés, també podem dir, és que vosaltres heu quantificat el cost d'aquesta actuació per sobre de la mitja i llavors és incorrecte, l'heu inflat i no és correcte. En quant a fons de prestació, doncs això, el 100% de les valoracions realitzades sobre qualsevol pregunta de l'enquesta que sigui igual o superior a 5 sobre 10. I verificar o requerir l'esmena en el 80% de les justificacions, doncs ha sigut en un termini de 15 dies naturals des de l'entrada, però mai més de 20. Vale? Aquí ens esteu valorant si nosaltres hem fet una resposta ràpida o no. En els recursos tècnics, doncs això, no? Quina valoració sobre qualsevol de les preguntes que defineix, repeteixo, el servei de programació, no nosaltres, sigui igual o superior al 5 del 5 sobre 10. Sobre les aprovacions o negacions de recursos, doncs que també es comunica mitjançant el PMT, doncs que sigui entre 55 dies hàbils des de la recepció de la sol·licitud, però mai més en 3 mesos. I segons la classe dels recursos, hi ha dos compromisos que s'aplicaran en un cas i un altre. Dels recursos materials, doncs no cal, jo crec, que entri en el detall. Però sí que us demanarem que, sisplou, contesteu aquestes enquestes. Si vosaltres no ho veieu, doncs, en aquell punt, recordeu que quan justifiqueu i ja us hagi pagat, treballeu amb la persona que porti les respostes en el PMT i l'ajudeu a fer aquestes enquestes. I sense més, ja us passarem al Servei de Mercat de Treball, qui us presentaran tots els seus recursos. Recordeu, sobretot, sisplau, els terminis. No ho deixeu per l'últim moment. 9 de febrer, marqueu allà com important. I llegiu-se, sisplau, en profunditat cada fitxa tècnica. Repasseu abans de presentar que la sol·licitud tingui concordància amb la memòria. I res, endavant, poseu-vos mans a l'obra i que vagi tot molt bé. I moltes gràcies. Moltes gràcies a Cristina. No sé si algú, perdó, té alguna pregunta. Al xat no n'hi ha cap. No sé si algú s'ha quedat amb algun dubte. Ens pregunten... Sí. Sí, no veig que pregunten la presentació, trobar? No? Estarà penjada en la web i al YouTube d'Economies Locals. Pregunten també a Cristina de Creacció, diu que el cofinançament de les actuacions és possible? Cristina? Perdona, el cofinançament de les actuacions, sí? Sí, és possible. Sí. Sí, sí, hi ha cofinançament de moltes d'elles. En quin sentit? Vol dir que si també poden ajudar, es permet que sigui cofinançat per altres entitats? És que no entenc gaire bé. Doncs sí, la Cristina ens ho pot comentar, si es pot activar el micro directament i comentar-nos-ho. Sí, sí, per exemple, sí, sí, es pot cofinançar per altres entitats sempre i quan que el cofinançament no sigui superior al cost, val? I que no cofinancem les mateixes despeses. Marc Riera ens pregunta com és que a vegades un ajut demanat anual es concedeix plurianual. Bueno, sempre hem pensat que us ajuda més les plurianualitats. Sí, però bueno, això ja està. Perdoneu. Ja, no se sent. Mireu, ara s'hauria de sentir, eh? Cada recurs, els recursos estan definits i la veritat és que es va fer la plurianualitat perquè a vosaltres us permetia més organitzar-vos, perquè clar, entre que ho sol·liciteu, ho otorguem, de fet ja hem passat pràcticament mig any, no? Llavors per això és l'objectiu de la plurianualitat.
Per això es va definir així. I el recurs ve definit. No és que tu puguis elegir, bueno, ara jo vull aquest ajut econòmic, però el vull només anual o el vull plurianual. Venen definits així. Però bueno, ho tindrem en compte. Val, ens donen les gràcies. Doncs em sembla que no hi ha cap més qüestió. Us deixem al xat el link per la següent reunió. Aquest any canviem. Per tant, si voleu connectar-vos a la següent, doncs ara el trobareu. Teniu el correu també, però per si les mosques algú no el té, doncs sapigueu que aquí ens podeu trobar a les 10:15. Doncs moltíssimes gràcies a tots. No sé si algú... hi ha alguna altra cosa. Ah, un segon. L'Alfons de Molins de Rei. Ah, algú estava parlant, perdó. No, no, que hi havia algú que havia aixecat la mà. A l'Alfons, sí. Alfons, no et sentim o estàs potser escrivint? Es pregunta si tenim ara un programa plurianual. Potser t'és més fàcil habilitar el micròfon, al fons. Sí, el té activat. No sé si pots parlar, al fons, i comentar-nos el que vulguis preguntar. És en concret, és el club de feina. Mira, al fons, jo crec que en la processió següent, que és la de servei de mercat de treball, bueno, el club de feina, perdona, no sé si és de mercat de treball o teixit productiu. Ara, espera. Jo crec que millor que ho preguntis, és de mercat de treball. Vale, doncs millor que en la pròxima, ara és la sessió, i els hi preguntis millor amb ells al final de la seva sessió, perquè ells es coneixen molt més aquest recurs. Val? Jo he fet una presentació general del règim regulador i ells t'ho podran dir. D'acord? Gràcies. Ens tornaran a preguntar també per on trobaven la presentació i els hem contestat. Tant a la web de l'àrea com al YouTube d'Economies Locals durant la setmana les tindrem. Doncs si ja ho tenim, ho deixaríem aquí. Això us emplacem d'aquí 5 minuts a la següent a tots. D'acord? Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tots i res, esperem que ens feu moltes sol·licituds. Moltes gràcies.